Ai, senyor meu, rei en Jaume, quantes ganes tenia de passar una estona llarga amb vos. Ara soparem i després de sopar ens retirarem a la nostra cambra reial. Senyora meua, estimada Ana Violant, estem vivint temps molt difícils. Molt bé que ho explica Vicent. Ramon, el teu amic Ramon. Exacte, el meu amic Ramon Montaner, el de Xirivella, en la seva crònica que està escrivint. Sí, diga. Sí, d'acord. Jo el comentaré, li diré a la seva majestat del rei, Jaume. Sí, vale, jo lo comentaré. Avui estem a 7 i han dit els espies que demà, dia 8, els moros de València celebren la festa del malson en el riu i cremen un ninot. Ali Ben Bufat de Benetússer portarà 20 gerres de vi de moixent. Els saragüells de Catarroja duran anguiles, all i pebre. Des d'Alacant, el noble Abu Alcaplana contribuirà en 100 magaixes de casalla i des d'Aixàtiva, Ali Barús enviarà 50 quilos d'arnadí i monjoven. Això és molt bona notícia. I tant. En la festa del malson tots acabaran bufats. I a l'endemà, dia 9, no estaran en disposició de fer res. Tindran ressaca i puguem conquerir València. Ai, Jaume, sempre busques excuses per no estar amb mi. Jo no em fie gens d'eixe Ali Ben Bufat. Com t'has de fiar d'una persona que tingui aquest nom? No, jo no em fie gens. Tu, el que passa és que sempre estàs buscant excuses per a no estar amb mi. No, jo aniré. Envia-li un WhatsApp. Pues li enviarem un WhatsApp. No, aniré jo personalment. No. Envia-li un WhatsApp. Pues li enviarem un WhatsApp. Juntament, i que ell avise a totes les tropes per a que estiguen a punt el dia 9 de bon matí, perquè és el dia que conquerirem València. Vale, d'acord. Vale. Però jo vull anar personalment a dir-li. Vale? Molt bé. Vale, ves. Vale. No m'agrada gens, No m'agrada gens que el parles en Ali Ben Bufat. D'eixa persona no el pots ben fiar. El seu nom ja ho diu. No m'agrada gens. Tu el que passa és que sempre estàs buscant excuses per a no estar amb mi. I això no m'agrada gens. Segur que n'hi ha una altra dona pel mig. Ho sent molt, estimada, però com ha sentit molt bé el missatger, això és la batalla de la meva vida. Guanyar València. El dia 9, que és el dia de Sant Dionís. Guanyarem València! Molt bé, doncs Ale, ja te'n pots anar. Conquerir València, ja veus. I ara veges tu, aquí trobo jo per anar al restaurant.